Francesc, i també tindrem aquí amb nosaltres la Coral Regí i el Evaristo, que són dos directors de centres catalans. Seieu on més us agradi, eh? Ah, us han dit ja, doncs, sabeu on us han dit aleshores, no? Cuidado, eh? Posat aquí. Sí? Endavant. Ara també farem, bueno, tindrem les hosteses amb els micròfons, si voleu fer preguntes. Jo us encoratjo, com intentarem reduir temps perquè anem molt malament, sobretot m'agradaria que féssiu preguntes a aquestes persones, que els hi consulteu temes i que puguem debatre una miqueta. Val? Jo seré aquí. Molt ben fet. No m'han dit, però és l'única que queda. Molt bé. Doncs bé, d'entrada, l'Evaristo i la Coral, que sou els únics que no heu tingut l'ocasió d'explicar-nos coses, us he dit que no us demanaríeu intervenció, però sí que potser us demanaré que feu una miqueta de valoració, no? Com a directors de centre, una miqueta de valoració sobre el que ha estat veient aquest matí, i què us sembla alguna cosa del que han explicat ells, alguna cosa particular que us hagi fet, no?, incidència, i que potser voleu explicar-la o parlar-ne. Començo? Sí, tant. A veure, jo d'entrada, gràcies per l'oportunitat. Gràcies per l'oportunitat de poder estar tots aquí, tants directors de centre, tants professors, compartint i aprenent amb dues persones com són el Francesc i el Brian, que crec que realment ens han aportat molt. Jo, dues coses de les dues intervencions que ens han dit i també de les aportacions que han fet els companys dels instituts, de les escoles que estan com a favorits, com a finalistes del premi. Hi ha dos aspectes que jo crec que són molt importants. Una, el que ha comentat el Francesc, de la necessitat que aquest canvi sigui sistèmic. És a dir, jo crec que estem en un moment en què hi ha moltes experiències de canvi, moltes experiències d'incorporació de la tecnologia, i el que ens cal és traspassar aquestes petites experiències, elevar-les a un nivell de sistematització. I per altra banda, un aspecte dels que tu has comentat que em sembla que és molt important, que és el tema de fonamentar les coses que fem amb els estudis de neurociència, i clar, aquí jo crec que realment les aportacions que ens has fet són de molt interès, no? És a dir, és evident, la tecnologia només té sentit, com ens deia abans el Francesc, si realment és una eina que ens aporta un diferencial de valor, no? Si realment ens és útil perquè els nostres alumnes aprenguin millor i aprenguin més, no? I jo crec que en aquest sentit això ho hem de fonamentar i ens hem de basar en les formes de treballar, en les incorporacions metodològiques que fem, amb les aportacions que des de la neurociència ens fan, no? I jo crec que aquest seria una mica el que he après. Jo també, bon dia, jo també he après molt, sobretot perquè hem vist, per la part del professor Pedró i la part de Subirana, diferents realitats, estudis universitaris, però, clar, jo soc de peu, no? Soc directiu, però directiu que fa classes cada dia amb els profes, que treballa amb els alumnes, i realment, quan estàs allà, jo també m'identifico molt amb les companyes, companys que van ser premiats, perquè realment jo crec que aquí, la gent que estem aquí, estem molt convençuts de tot, perquè realment venim aquí perquè estem convençuts, i perquè a més, la majoria són profes o relacionats amb els profes, i a més, relacionats amb les tecnologies. Per tant, nosaltres estem convençuts, crec que hem de ser una mica com apòstols, no? Com sortir fora i convèncer els que no estan convençuts, i que jo crec que, com deia Hoffman, el lema del mobile, que és que el mòbil lo és tot, jo crec que la vida és mòbil, i la vida és mobilitat, i la vida és connectivitat. I per tant, en aquests termes, jo crec que una de les formes, al millor, de perseguir a los vagos, que deia Subirana, és amb motivació, amb estratègies, perquè aquestes persones, que jo crec que no sé si hi ha molts vagos o no, jo trobo que els adolescents són millors del que a vegades em semblen, i que fan coses, i que la prova de que fan coses i de que s'impliquen és M-Schools, que cada vegada hi ha més persones implicades, i que jo crec que tot això són efectes positius i que hem de mirar des del punt de vista positiu. Doncs en aquest marc jo soc positiu i jo crec que la tecnologia ajuda molt com a mediadora, com a una eina que enganxa molt, i que com que la vida és mòbil i com que estem connectats, doncs la tecnologia, ja que estem en el mobile, endavant. Jo vull afegir una cosa, que amb la línia del que deia l'Evaristo,
Jo potser amb el fons del que vols dir estic d'acord, però a mi la paraula aquesta de vagos em dol molt, o sigui, no m'agrada. No m'agrada perquè jo crec que els nois i noies que surten del sistema no són vagos, surten del sistema i la responsabilitat és nostra, perquè potser nosaltres com a escola no li sabem donar les oportunitats perquè es motivi i perquè els resultats siguin. Llavors, potser els vagos som nosaltres, que no som capaços d'incorporar estratègies de millora de l'aprenentatge, que sigui. No, i en el fons estic d'acord, amb el cons. 100% d'acord. Gràcies, Coral. Molt bon apunt. De fet, jo estava a punt de dir, deixem de fer servir aquesta paraula, sí, perquè doncs, quan ens vegin totes aquestes intervencions gravades no quedarà massa bonic. No? Sí. Però bueno, d'acord, totalment d'acord. Ara li faré una pregunta al Francesc, però mentrestant, si teniu alguna pregunta, sisplau, aixequeu la mà i us acostaran al micròfon i així ja anem preparant a veure qui vulgui fer alguna intervenció. Francesc, tu has escoltat el Brian també. Has escoltat els comentaris aquests. Què et sembla? Com veus això d'aquests estudis de la neurociència, del que hem de... No? Com ho veus, això? Sí. Perquè tu també has fet alguns comentaris respecte no, a l'eficàcia de tecnologia o de segons quines metodologies. No? Bé, el primer que voldria fer és felicitar-me per haver estat aquí. Crec que en l'estona que porto, si traiem l'estona en què jo mateix he parlat, vull dir, he pogut veure perspectives molt diferents i crec que és inhabitual, des d'una perspectiva internacional, tenir en un sol matí gent que està a primera línia de foc, a la trinxera, diguem-ne, que acredita l'esforç que es fa i gent que està treballant doncs, a la frontera també de la universitat. I això tant de bo es pugui continuar en el futur. Per tant, em felicito i us felicito per això. En segon lloc, diguem-ne, com una reacció immediata a aquesta magnífica presentació del professor Subirana, jo crec que efectivament, diguem-ne, la nova frontera en els anys a venir en termes de millora de l'ensenyament i de l'aprenentatge vindrà de la investigació en neurociències o en les ciències de l'aprenentatge. Molta d'aquesta investigació té a veure certament amb l'ús de la tecnologia, però una altra que posa de manifest que nosaltres operem en el sector escolar sobre la base d'uns mites que en realitat no estan validats per la, en fi, per la recerca. No? I per tant, és molt possible que això ens ajudi, és a dir, que la presència continuada de la recerca en neurociències, diguem-ne, ens ajudi precisament en aquest camí de transformació de l'educació. Quan posi dubtes, venint des de gent molt més seriosa que la gent que treballem a l'UNESCO, perquè són metges, són biòlegs, són químics, no? I tenen escàners del moviment del còrtex, com explicava el professor Subirana, això realment ens interpel·larà moltíssim. I per tant, per mi, jo sóc dels que aboguen perquè realment incorporem cada cop més en les nostres discussions pedagògiques la recerca en neurociències. Per tant, absolutament d'acord. Molt bé. M'ha arribat una pregunta que m'ha semblat interessant. I té una mica a veure... Bueno, ara hem explicat coses no, molt... Hem edificat uns castells avui, no? Uh-huh. Com ho portem això ara? Quines actuacions, quines coses són prioritàries, quines coses podem començar a fer, quins passos podem començar a fer per posar això en marxa. Algú vol prendre la paraula, Brian? El que no sé si tinc el micròfon en marxa. Sí, sí, que el tinc. Sí, sí. Em sentiu sí, bé? Sí. Ah, va, molt bé. Jo crec que hi ha dues coses. Una la vam estar comentant amb tu, Albert. El tema del software s'està convertint en una cosa important i no pot ser, jo crec que cada escola agafi un software d'aquí i un software d'allà. Jo crec que s'ha de fer un esforç comú, un software gratuït, català, i pensar una manera de gestionar aquesta tecnologia. No com uns bolets que anem provant, sinó si volem fer una cosa perquè els nostres fills tinguin l'escola al col·legi tota la vida. Jo moltes vegades he volgut parlar amb el Deulofeu, amb el Giver, amb aquests professors del que us parlava, però desapareixen de la meva vida. I jo sé que a ells també els agradaria tornar, perquè jo me'n recordo una vegada que al cinquantenari del Costa Llobera i el Deulofeu estava preguntant per mi i jo per ell. No? O sigui que això, jo crec que el tema de la tecnologia és un tema molt seriós que s'ha de pensar i jo crec que aquí és on vosaltres podríeu tenir un paper i la Generalitat, el Comú. I el segon, m'imagino, que és trobar una manera de que aquestes proves i aquests experiments i tot això es puguin fer col·lectivament i anar compartint. I és una cosa que s'ha d'anar canviant molt, no ha de ser una cosa fixa. Jo crec que són les dues coses que jo crec que com a primer pas, jo crec que s'hauria de començar per aquí. Evaristo, tu volies també fer una intervenció. No, jo, agafant idees de les que s'han dit aquí les persones que han intervingut,
El doctor Pedro concretament parlava abans de la importància de la formació. La formació en quant a professorat, no? I vostè deia una cosa que era molt important, i és que val més la formació dintre de l'aula amb companys, companyes que t'ajuden, i de fet Twitter hi ha persones que ho han dit ara, no? Que t'ajuden a l'aula i que diuen, mira, aquesta metodologia potser l'has de fer d'una altra manera, etcètera, etcètera, que no un curs despersonalitzat que està fora, i que això és molt important. I una altra cosa important és el tema dels directius que parlava vostè, la importància dels directius, no? Aquí hi ha moltes persones que són directors, directores de centres. Tenim la capacitat que tenim. Però el que sí que tenim una gran capacitat és que si no estem convençuts nosaltres i no tenim motivació per convèncer els altres, no podem fer res. O sigui, ni lleis d'educació ni res. O sigui, la realitat és que hem de convèncer les persones i de que el Departament d'Ensenyament pot posar polítiques, el que sigui, però nosaltres som els primers que som responsables de què podem fer per millorar la realitat. I comptem amb uns aliats molt importants, que són els alumnes. Els alumnes realment... I aquestes manifestacions tecnològiques i M-Schools, etcètera, t'estan demostrant que fins i tot, entre cometes, els vagos s'enganxen al tema, que produeixen creativament, etcètera, etcètera, coses que són al·lucinants. Per tant, jo crec que ja que el model d'ensenyament és un model compartit i és un model de feedback, que hem de confiar cada vegada més en les persones que tenim al nostre costat, les persones que tenim al davant, i no tant implorar, queixar-nos, que també hem de queixar-nos, jo soc el primer que em queixo, però no tant queixar-nos en si tot ve de dalt a baix i què podem fer i què no podem fer. Jo crec que, a dalt es convenç des de baix, i des de baix som nosaltres, és que s'hem treballat. Molt bé, no hi ha cap pregunta, ens deixareu malament? Aquesta comunitat que normalment sou... Mira, aquí en tenim un, i allà un altre també. Normalment sou molt a xerrar, eh? I ara us veig aquí molt callats. No està activat. Ui. Si li vam portar un altre... Jo puc afegir una coseta? Sí, aprofita que estem esperant. Jo estic d'acord. A més, si el canvi ha de ser sistèmic amb el que estava comentant l'Evaristo i amb el que ha dit el Francesc de la formació, hem d'anar convencent a les persones que a vegades se'ls diu que són reactius al canvi. Jo a vegades penso que és gent que és insegura davant del canvi. I aquestes persones, la formació que és més eficaç, com comentaves tu, Francesc, que és la formació d'acompanyament, de tutorització, que és la formació que moltes vegades treu por, dona seguretat, i d'aquesta manera segur que aconseguim, no, aconseguir que realment el canvi sigui sistèmic, que se generalitzi, no, perquè la gent va perdent por i a partir d'aquí, amb un acompanyament, amb aquest lideratge dels equips directius, realment s'aconsegueix aquest plantejament de fer generalitzar el canvi. Gràcies. Podeu portar un micro aquí també, si us plau, que hi ha una altra persona que voldrà fer una pregunta, si us plau. Hola, bon dia, bon dia. Jo no sóc directiu, jo sóc simplement un professor i el director m'ha enviat aquí perquè sóc el sonat de l'institut que es dedica a fer invents amb la tecnologia. I més que una pregunta, és una mica un crit desesperat del que tinc jo. Com ho fem per convèncer aquests companys que de fet ens miren amb mala cara? Perquè aquí estem els convençuts, és veritat. Som convençuts de que ho hem de fer i ho estem fent, però a mi hi ha companys que em miren amb mala cara i que no els acabo de caure bé precisament perquè vaig sempre amb la tauleta. Sempre amb la tauleta, Lluís, sempre vas amb la tauleta. Com ho fem per convèncer-los? I després una reflexió sobre els ganduls. Una vegada tenia un alumne molt gandul a classe, tothom ho reconeixia i ell també. I una vegada agafa i em diu, escolta, profe, saps què deia l'Steve Jobs dels ganduls? Diu l'Steve Jobs, les tasques més complicades les encomanava als ganduls, perquè normalment trobaven la manera més senzilla i més fàcil de resoldre. Molt bé. Molt bé. Sí. Napoleón també. Molt bé. Moltes gràcies, bona intervenció. El primer que podem fer és que li farem una estira d'orelles al director del teu centre perquè tenia que estar aquí, en comptes de tu. No és que no ens agradi tindre't, però era important que també es conscienciés. Per tant, primera activitat que farem serà una tiradeta d'orelles. Jo des de l'experiència, respon, no? Jo porto 18 anys
intentant convèncer a un grup de 61 persones, no? I és cert, hi ha gent reticent, però a vegades hi ha tècniques, primer de bon rotllo, això és el primer, perquè si no és de bon rotllo la cosa no funciona, no? La segona és l'efecte ona, no? És tu comences a 4 o a 5, aquests tiren més enllà, etc. No? De tot el que vas fent, has de fer que els altres ho sàpiguen també. O sigui, que vegin de que, mira, oi, funciona bé i tal. I sobretot és molt important l'efecte que tenen els alumnes per convèncer els profes més reticents. Oi, profe, que aquell company ho està fent, tu per què no t'atreveixes? Si no t'ajudem i tal, no? I funciona, eh? De veritat que funciona. A veure, és cert que hi ha gent que potser l'únic sistema de convèncer és la jubilació, no? I quan es jubila està convençut ja, no? De que es jubila, vaja. Però vull dir, jo trobo que l'efecte aquest és... Per almenys a mi m'ha funcionat. No sé si a la Coral sí. I a les altres persones que tenen experiència i a la gent que esteu aquí, que també teniu tanta experiència o més que nosaltres, doncs podíeu participar i explicar la vostra, clar. Sí, jo crec el mateix que tu, Evaristo, i lliga amb el que hem comentat abans, ha dit el Francesc, no? Demostrant que el canvi és bo, perquè el que jo deia, només el canvi és efectiu quan té valor, quan aporta valor, no? I aporta valor, perquè ho comentava l'Evaristo, perquè els alumnes estan més contents i són els alumnes els que els diuen als profes, treballant així aprenem més, no? I té valor perquè jo aquí sí que reivindico, com ha reivindicat el Francesc, un tema que a vegades genera controvèrsia, però és la necessitat de tenir indicadors, de tenir resultats i de poder contrastar aquests resultats. No? És que moltes vegades, i jo crec que a vegades quan es parla del tema del canvi en educació o quan es parla de treballar, com ha plantejat el Francesc, de formes diferents, sembla que això sigui com un joc o una moda, no? Que ens dediquem a treballar, a innovar com si això fos com un esport. No? No, és que no és això, és que ens dediquem a transformar l'educació perquè creiem que és la manera en què els nois i les noies aprendran millor, que és la manera en què realment els nois i les noies donaran resposta al que comentàvem tu abans, no? No a l'examen tradicional de que els demanaran en una escola, sinó el que els demanaran al món de l'empresa des d'un treball col·lectiu i resolt amb la col·laboració de tots. I és per això el que hem d'anar arribant a convèncer. I jo aquí crec que és paciència i taca d'oli. Els canvis en educació, abans hi havia algú del Departament d'Ensenyament que em deia que costen molt els canvis. És que són canvis transformacionals i això costa molt. I això no és una qüestió, és una estructura que ha de canviar i hem de donar la paciència i l'acceleració actual a vegades de catalitzadors per assegurar que el canvi es faci. Gràcies, Coral. Brian, volia fer un comentari? No, jo només volia fer una nota a peu de pàgina que realment jo crec que val la pena convèncer el directiu i la recerca sempre diu que tot això ha d'acabar amb el directiu i que el directiu es convenci, si no, a vegades passa que canvien el directiu, però jo aniria allà i aquí jo el que faria, no anant-hi tu, Lluís, perquè ja vas amb la tauleta i ja et veig per on vens, però agafa algun professor, algun directiu d'aquí i que et truquin ells. Que t'ajudin a fer-ho. Tenim una pregunta d'aquest senyor d'aquí, si algú més en té. Per aquí un altre micròfon, si us plau, quan pugueu, que tinc una altra pregunta. Molt bones, moltes gràcies per totes les intervencions. Francesc, una pregunta especial. L'any passat es va tocar ser centre PISA, avaluador, sí. I ja hi havia activitats en equip, i va ser molt, molt interessant els alumnes dient ens estan examinant en equip PISA i a l'escola no feu avaluació en equip. Pensava com tractar davant de les tecnologies, la formació del caràcter dels alumnes. Penso que és, si aconseguim que siguin millors persones dia a dia, aquesta formació del caràcter en emprenedoria, en empatia, en resiliència, com fer que el professorat, aprofitant aquestes eines que tenim tan bones, puguem formar millor en aquest aspecte que crec que és clau per la millora de l'educació d'aquí? Puc respondre? Sí? Sí, sí. Bé, en primer lloc, gràcies per l'aclariment. És veritat, jo quan he parlat de les properes proves em referia que els resultats d'aquestes proves en les que veu participar es publicaran el proper desembre. Em sembla que és el 7 de desembre del 2016. Per tant, encara no és un fet, però ja es van aplicar. Mira, la pregunta que tu planteges és molt, molt important. De fet, nosaltres acostumem a distingir claríssimament com diversos mons connectats a l'ús de la tecnologia. Un primer món és el món del desenvolupament de les competències digitals. No n'hem parlat gaire, però ho heu vist en alguns vídeos. Un segon món és l'utilització de la tecnologia per millorar
la productivitat en termes de comprovar si els alumnes poden, gràcies a la tecnologia, aprendre més i millor. Un tercer nivell superior és transformar les formes d'ensenyament. Però hi ha alguna cosa que és un substracte compartit. I és que, fonamentalment, quan parlem d'aquestes tres coses, en realitat posem molt èmfasi en aquelles coses que podem mesurar. És a dir, aquelles coses que estan vinculades al desenvolupament de competències que inclouen també l'aprenentatge de continguts. Però les més importants a la vida no són aquestes. Són precisament aquelles que no són capaços de mesurar. I tenen molt a veure, vostè ha utilitzat l'expressió educació del caràcter, jo no sé si és educació del caràcter o és educació dels valors, però jo crec que ens entenem. És a dir, que aquelles coses més importants a la vida, com per exemple doncs sentir-te estimat, o com algú mateix deia, doncs en fi, no hem de mesurar, diem-ne, el benestar de les persones sobre la base del, del producte interior brut per càpita que produeixen, sinó per una altra cosa que cada cop s'està instaurant més, que és el grau de felicitat que aquestes persones tenen. No? Jo crec que aquestes coses realment són el substracte més important de qualsevol feina educativa. I no hi ha ningú que sigui encara capaç de demostrar com podríem mesurar-ho d'una manera eficaç. Tot això, l'única manera, em permetreu que utilitzi una expressió no molt acadèmica, l'única manera que tenim d'aconseguir-ho és que els infants ho mamin. Ho mamin vull dir que visquin en entorns, el primer entorn és la família, el segon més important és el grup d'iguals, els pares, i els altres són, evidentment, els ambients que crea la pròpia escola. I en aquest sentit, em sembla, no estic inventant res i dic que la font més important d'aquests valors són els propis docents. Per tant, diguem-ne, jo fins aquí puc arribar. És a dir, a mi em dóna la sensació que si tu tens la sort de poder crear un ambient d'aprenentatge en el qual, per damunt de tot, es valoren les coses intangibles, però que són les que ens fan veritablement persones, doncs aleshores tu tens molt de guanyat, encara que no ho puguis desenvolupar. No crec que la tecnologia t'hagi d'ajudar especialment a això. Més aviat el que penso és que l'ús que faràs de la tecnologia serà, en el fons, amplificarà els valors, en positiu o en negatiu, que tu estàs promovent. Ni més ni menys. No crec que la tecnologia en si mateixa te'n transmeti de nous. Però, en fi, és una opinió molt personal. Jo afegiria una altra cosa, i és que els centres educatius que tenim una dinàmica de l'ordinador, del mòbil, etcètera, etcètera, doncs crec que està bé tant per part d'alumnes com per part de famílies, perquè tot el tema aquest de la tecnologia, hauríem de pensar alguna vegada el que estem fent tots els centres educatius que treballem amb la tecnologia per què passa a les famílies i que les famílies van pujant de nivell tecnològic a partir de el que estem fent a les escoles. Però deia que és important establir alguns temps per la reflexió. Perquè, en el fons, els temps per la reflexió sobre la tecnologia, sigui per tutories en alumnes, sigui reunions de professorat, de claustre o de famílies, reunions concretes, etc. No? És dir, bueno, a veure, parem. En dos anys, en tres anys, què ha passat amb la tecnologia? Què ha provocat? Què no ha provocat? Pensant en que és un camí sense tornada enrere, és un camí davant. I si dius que és un camí per tornar enrere, dius, escolta, si tens un mòbil en la butxaca, treu-lo i em dius a la cara que és enrere, no? Però vull dir, fer coses per reflexionar. Penso que ajuda, no al caràcter tant, però sí a dir, bueno, on som, què hem aconseguit, com ha millorat tot, i entre les opinions de tots, doncs és una bona forma d'establir recursos. L'estrès que crea la tecnologia és una de les acusacions que a vegades ens fan algun professor més reticent, però, bueno, però és que aquest estrès serà durant tota la vida, no? Amb la tecnologia o sense, és el món i és així. No? Jo crec que el tema de la reflexió sobre la tecnologia, efectes positius i negatius, però sempre des del punt de vista positiu de tirar endavant, és important. És que jo crec que la tecnologia no és un element que serveix per tot, però és un element que ha d'estar en tot. És a dir, la tecnologia ha d'estar implantada en l'aprenentatge, ha d'estar absolutament vinculada a tot el que fem, fins que arriba un moment que és invisible. Jo penso a vegades, amb experiències a vegades a la nostra escola, que veus que els alumnes gestionen el paper, el mòbil, l'ordinador, la tablet, amb una absoluta tranquil·litat, que jo crec que a vegades si els hi digués
diguessis com ho has fet, no arribarien a saber si ho han fet amb el mòbil, amb paper, però és que ho tenen absolutament incorporat. I és que l'element aquest, és que la tecnologia està, com deien, no? I com diu l'eslògan del mobile, està absolutament incorporada a les nostres formes de fer. Per tant, sense tecnologia, avui en dia jo crec que no hi pot haver aprenentatge, però la tecnologia no és realment l'element que ha de centrar tot, sinó que ha de ser absolutament invisible, absolutament transversal, perquè està incorporada de forma, jo crec que absolutament natural, no? Jo diria que el EDX ara estan treballant amb una eina de cohorts per treballar en equip, i jo ahir vaig estar per Skype amb una conversa a l'MIT on precisament estem parlant de què es pot fer en aquest tema. Només això. Molt bé. Teníem una altra pregunta aquí? Sí. Està activat. Se sentia. Jo la meva pregunta era, s'arribarà a avaluar, perquè abans s'ha parlat de l'avaluació, de quantificar els resultats, la competència digital dels alumnes o aquests exàmens que fan ara de competències bàsiques, s'arribarà a posar en pràctica que puguin fer-los a partir d'elements tecnològics? No sé si m'he explicat. I tant, perfectament. Puc respondre? I tant, sí. Molt, molt ràpidament. He anat molt de pressa. El vídeo que he passat sobre Noruega es titula, crec que es titula alguna cosa així com el cinquè domini o una cosa així, i fa referència a la idea de que en el currículum de Noruega les competències digitals tenen la consideració d'una àrea curricular per si mateixa. I per tant, ara vaig al punt, són avaluades en peu d'igualtat amb d'altres matèries. Hi hauria molta gent que posaria dubtes sobre això, que podria dir, home, de fet, és interessant tenir competències digitals si ens ajuden a aprendre més alguna altra cosa, no? Però també és veritat, tornant a la pregunta que es feia abans, que moltes de les competències digitals estan relacionades, de fet, amb les formes de comportament i les actituds que tenim. És a dir, aprenem a viure en societat i cada cop més, com deien molt bé els companys de taula, vivim en una societat on el digital forma part també del social. I hem de saber, diguem-ne, aplicar els valors i les actituds d'una o altra manera que ens promouen, no? Això de l'avaluació de les competències digitals, en el cas de Catalunya, jo no sóc aquí per respondre, no sé si es farà, no en tinc ni idea, però el que és molt important és que sapigueu que ja hi ha una bona pila de països on l'examen equivalent a les nostres proves d'accés a la universitat, els estudiants les fan, de fet, obligatòriament, connectats a internet, perquè una part de les proves que han de fer justament mesuren aquestes competències digitals. I de fet, probablement correspon al que de fet serà la seva vida dins de la universitat, és a dir, en molts casos, encara no diria en tots, però en molts casos a les universitats els alumnes van amb les seves tauletes o amb els seus portàtils, veritat, i per tant, diguem-ne, tenen un risc de distracció per descomptat, però també tenen l'oportunitat d'anar més enllà del que en aquell moment està passant a la classe, d'acord? I per tant, avaluar la seva capacitat justament d'utilitzar aquests estris a favor del seu aprenentatge, personalment trobo que està molt bé que es faci les proves d'accés a la universitat. Donarem peu, tenim dues preguntes més, seran ja les últimes que farem, us demano brevetat perquè desgraciadament haurem de fer una miqueta de recuperar temps. Sisplau. Hola, volia agrair al senyor Subirana, bueno, que transmeti al MIT la capacitat de creació que tenen i la capacitat d'ajudar els alumnes, per exemple, doncs, amb programes com l'Scratch, l'App Inventor, que ens ajuda als professors de l'aula TIC, doncs, a fer un altre tipus de treball. També volia esmentar la necessitat que tenim de que el software arribi gratuïtament a tots els educadors, perquè això socialitza l'alumnat i la societat. Abans s'ha parlat d'aquesta bretxa digital. Els països emergents, Singapur, la Xina, tot el continent asiàtic, tenen la part més alta d'utilització de les tècniques d'informàtiques, de tota tecnologia. Potser aquí les hem menys preat i, com deia un company, això s'ha d'erradicar. No es pot dir, oh, potser la tecnologia hi és a tot arreu i és el que ens ajuda a viure millor.
i és el que socialitza l'alumne. I abans també hem parlat d'escoles online. L'escola online també és molt important per poblacions disseminades que potser no tenen accés a l'escola. Per tant, torno a repetir, gràcies a tots aquests que treballeu. Treballeu i ho feu molt bé. Vale, molt bé, gràcies. Sí, sí. Voleu contestar alguna cosa? No era una pregunta exactament, però bueno, crec que ens ha quedat el missatge, no? Sí, molt bé, molt bé. Bé. Endavant, endavant. Bon dia. Bon dia. Jo tampoc sóc director, sóc professor. Però la directora no podia venir avui i ens delega feines. Bé, el company preguntava com animar la gent perquè s'impliqui. Al meu centre, en vota en contra del claustre, vam impulsar l'U+1 i avui dia, que ja no hi ha l'U+1, quan un professor es queda sense mini portàtil, tablet o li falla un canó, jo que sóc el de TIC, tinc una pila, he de donar números com a les botigues i sempre, sembla que es paralitzi el centre, és a dir, la gent li ha trobat la utilitat. Potser més el canó que la pissarra digital, és cert. D'acord? Tot i amb això, també volia donar la raó als ponents, en què el que hem descobert és que quan les editorials van agafar i simplement van digitalitzar els llibres, va ser un fracàs per a algunes editorials. Quan el professor hem creat el propi material i la nostra feina és més com de coach, com d'acompanyament, jo soc de tecnologia, també faig informàtiques, tenen tutorials, cada alumne va al seu ritme i cadascú et pregunta el seu i tu intentes no donar resposta, sinó indicar com poden trobar la resposta, funciona molt bé. Hi haurà matèries en què serà molt més difícil, ho reconec. Però vull dir que aquells dos vídeos que hem vist del multiplicar i de fer els ponts, doncs ho reflexava molt bé. I la petició que jo faria és que tots els centres, quan ens anem reunint, sempre ens suem que tots fem un gran esforç per generar materials i els compartim poc. O sigui, jo m'alegro molt quan un professor entra al nostre model i diu: escolta, puc agafar els vostres powers, els vostres tutorials? Dic, faltaria més. Els models estan oberts, no tenen clau. Veus altres centres que tot és amb clau, amb contrasenyes, amb dificultats per compartir. Crec que som una gran empresa, ensenyament és una empresa, igual que suposo que, no sé, la Volkswagen d'Alemanya no amaga informació a la d'Espanya, doncs l'Institut meu de Vilanova doncs ha de poder compartir tot amb qualsevol institut d'arreu del món, ja no dic de Catalunya. I això potser seria una de les plataformes que s'hauria d'incidir més. Hi ha diverses plataformes, hi ha grups de treball, però en general compartim massa poc el gran esforç que individualment fem tots els centres, perquè crec que tots hi batallem. Gràcies, gràcies per la reflexió. Sisplau, espera, perdona, un moment, deixa'm que doni pas a alguna persona que vulgui fer algun comentari. Això és que tenim que tancar ja. Jo tindria un comentari. Brian, si vol. Bueno, jo crec que es pot fer molt. Hi ha hagut una intervenció, em sembla que es deia el Book Inventor, que deien de publicar. Sí, jo crec que això jo crec que és una oportunitat brutal fer passar de la Viquipèdia catalana, que és una tirania perquè només hi ha una entrada per tema, a poder dir no, totes les escoles, tots vosaltres, explicarem el que és un gripau amb un nen de segon, de tercer, de quart, diverses versions, amb tot el contingut seria brutal. I enllaçant també amb la tecnologia i el software que comentàveu abans, està gratuït, edX està gratuït, incorporeu-lo, compartiu-lo, serem un país líder, però 10 vegades millor que els que estaran al voltant, si ho aconseguim. Molt bé. Jo només una cosa, hem parlat de la importància del lideratge i hem vist tot la quantitat de professors que també hi ha aquí. Jo crec que aquí sí que crec que és molt important valorar el canvi que representa a nivell d'aquesta, en aquest procés de transformació educativa, el pas sublim que és passar de ser un professor transmissor de coneixement o transmissor d'informació acompanyant d'aprenentatge. Això és un pas sublim que jo crec que revela tota la importància que té la tasca dels professors. I jo crec que això és el que ens ha d'orgullir molt els que estem aquí, perquè realment és un element clau de la transformació educativa.
Molt bé, doncs volia fer... No, jo sí? Només volia comentar i tant. Una cosa, i és que l'escola del futur és la que fem al present. El futur ja arribarà, però el futur arriba amb el que cada dia fem. Si cada dia no estem en el tema aquest i en altres, perquè no, podíem parlar també de valors, podíem parlar de com la tecnologia també ajuda a humanitzar-nos, perquè també té efectes, molts efectes positius, doncs el futur serà el que estem fent ara. Gràcies. Sí. Francesc, volia fer sí, un comentari molt breu, dos comentaris de fet, arran de l'última intervenció. La primera és que, representant com represento l'UNESCO, no me'n puc estar de dir una cosa que suposo que el professor Sobirana hi estarà d'acord des de l'MIT. Nosaltres defensem que el coneixement no és propietat de ningú i per tant que ha de ser obert. Hi ha una declaració de l'UNESCO, l'anomenada Declaració de París del 2012, que és una defensa aferrissada dels recursos educatius oberts. I, per tant, nosaltres donem suport a qualsevol iniciativa que es transformi veritablement en una apertura i en una compartició dels recursos. Perquè això, en el fons, està en l'ADN de la feina educadora. No? Per tant, en aquest sentit, la UNESCO sempre hi farà costat. Segona cosa, no me'n puc estar de fer una petita reflexió sobre la qüestió de com apropar els professors escèptics cap al món de la tecnologia. Bé, dues coses. Una ja l'han dita, és molt important la feina del lideratge escolar i aquí en tenim dos exemples i segurament aquí més. Dos, hi ha bàsicament dues maneres que semblen acreditades de fer possible aquest acostament. La primera és proposar aplicacions que resolen problemes d'aquests professors que són, de fet, reacis a l'utilització de tecnologia. Generalment, això passa sempre per solucions de tipus administratiu o de gestió. És a dir, que puguin veure efectivament que part de la feina que fan, segurament la feina més farragosa del seguiment dels expedients, per exemple, realment optimitzen el seu temps i el seu esforç gràcies a determinades aplicacions. En contextos en què les escoles tenen plataformes específiques, això és molt evident. No és segurament el que el professor abans demanava, però ens els acosta. La segona és molt més difícil. La segona, partint de la base que tots els professors que tenim al sistema són, per damunt de tot, professionals, o fan el possible per ser-ho, l'única manera de convèncer-los és a través de l'evidència. I l'evidència, per desgràcia, no ens parlarà mai d'una cosa tan nítida, però al mateix temps tan ingènua com s'aprèn més i millor amb la tecnologia que sense? Aquesta no és la pregunta que ens hem de fer. La pregunta que ens hem de fer és: mira la metodologia que estàs utilitzant, mira ara aquesta altra metodologia, que potser, possiblement, estarà suportada per un ús més innovador de la tecnologia. Aquí tens els resultats que estàs obtenint i aquí tens els resultats que podries obtenir. Aquesta és l'evidència que qualsevol professional, em penso que no dubtaria, diguem-ne, a adoptar, fer seva. Moltíssimes gràcies. Doncs hem de parar aquí. Podríem continuar. Em sap greu que no podem fer més coses. Us encoratjo a seguir el debat més endavant. Moltes gràcies al panell.